No sabeu com viu la meva família. Mon pare ara és del cos. Ma mare està a favor seu. Va dir, és que el cos ha fet moltes coses bones per aquest país. Sincerament, jo veient la situació que hi ha ara, no apostaria per ells. No sé, és que per algo soc de rebel·lió. Han fet moltes putades. Tenen tota la societat comprimida. Sincerament, l'única manera que tinc d'aïllar-me de tot això els mangas. Els mangas, com a mínim, no sé, no em sento tan tancat. No... és un món nou on, sincerament, no estic tan exclòs. És com una llibertat, no sé. Com a mínim, bueno, amb la rebel·lió em puc contactar amb altres com vosaltres. Espero que mai això s'acabi, perquè l'ajudi. Això té que canviar. I encara que el meu avi digui totes aquestes tonteries, jo no m'ho crec. He mirat alguns informes. Fa molt que no fan res de bo. No sé què pensar. Bueno, com a mínim, si tinc la família que són del cos, més fàcil em serà aconseguir informació. Bueno, et deixo que em parlo. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get